Esta vesprada s'ha instal·lat a la subdelegació del govern de Vitòria la capella ardent del funcionari de presons Máximo Casado, assassinat avui per la banda terrorista ETA. El funcionari ha mort en esclatar-li una bomba adossada al seu cotxe. Les fortes pluges han causat desbordaments de barrancs a diverses zones de la província de València. Algunes pedanies i urbanitzacions s'han quedat aïllades i s'han hagut de tallar 7 carreteres. El nord de la Ribera Alta i la Foia de Bunyol són les comarques on més ha plogut, amb més de 200 litres per metre quadrat. Es manté el risc de pluges d'intensitat forta durant esta nit i demà. 3 persones han mort i 3 més estan desaparegudes a Tarragona i Llorca, Múrcia, a causa del temporal. Viatjaven en el seu vehicle quan l'aigua els ha arrossegat. 7 anys després, el València torna a ser líder de la primera divisió. La victòria davant el Saragossa col·loca en la primera posició de la Lliga Espanyola els valencianistes, que també són els millors a Europa. Hola, bona nit. Este diumenge ha estat marcat pel dolor i la impotència provocats pel nou assassinat d'ETA. La banda terrorista posava fi este matí a la vida del funcionari de presons Máximo Casado Carrera a Vitòria. De seguida connectarem en directe amb la capital alavesa per a conèixer com ha transcorregut allí la vesprada. Però abans ens hem de centrar en els efectes que ha deixat la pluja a la comunitat valenciana. La gran quantitat d'aigua caiguda ha fet que es tallaren algunes carreteres i ha causat desbordaments de barrancs, sobretot a les comarques centrals de la província de València. 18 són les localitats que s'han vist afectades per les fortes pluges caigudes al llarg del dia. Vegem ara quina és la situació actual en una de les més afectades per l'aigua, Riba-roja, al Camp de Túria. Allí tenim la nostra companya Lola Bañón. Bona nit, Lola. Hola, bona nit. Com dieu, al llarg del dia d'avui les pluges torrencials que estan afectant a tota la comunitat valenciana han provocat diverses situacions conflictives en diferents punts de la comunitat. Es trobem a Masia de l'Oliveral, una pedania de Riba-roja, un punt on fins esta vesprada estava previst un dispositiu d'evacuació que finalment no ha sigut necessari, ja que ha baixat el nivell de les aigües. Per arribar a aquest punt, podem observar, estem situats damunt de l'A3, que continua tallada, com es diem. Per arribar a aquest punt hem pogut observar que havia una crescuda evident de barrancs i rambles als voltants de València. També hem pogut comprovar la limitació d'accés a algunes carreteres, limitacions efectuades per a evitar, en la mesura del possible, els col·lapsos ja existents en les ja molt atiborrades carreteres que també patien la intensitat del trànsit de tornada a la ciutat de València. Anem a comprovar ara el recorregut que ha efectuat la nostra companya Maria Josep Escoder per dues localitats que han sigut importants al llarg de la vesprada d'avui, com han sigut l'Oliveral i Vilamarxant. Després de tot un dia de pluges intenses, els barrancs baixen plens d'aigua a la comarca de Camp de Túria i comencen a crear situacions de perill. A la pedania de l'Oliverar, a Riba-roja, la vesprada s'ha fet especialment llarga. Durant unes hores, el nivell de les aigües que baixaven pel barranc del Pollo ha fet preveure que seria necessari desallotjar els veïns i s'ha hagut de preparar tot un dispositiu d'autobusos per a traslladar la gent. El que han fet és preparar els mitjos necessaris per si n'hi haguera falta desallotjar la pedania. En principi, com ha dit abans, ha baixat molt d'aigua i tenim els mitjos parats a l'espera que esta nit puga fer falta aquests mitjos. De moment l'aigua ha baixat, però es continua mirant amb por al barranc. I el mateix passa a Vilamarxant. En este barranc de la Teulada, que separa un dels barris de la resta del poble, la intensitat de les aigües ha fet que s'hagueren de prendre mesures de precaució. Ha sigut necessari tallar la carretera que uneix Vilamarxant amb Xest. Sembla que feia 17 anys que no portava tanta aigua a este barranc. Des de fa 6 hores plou així a Vilamarxant i en total han caigut 62 litres per metre quadrat. La policia s'ha vist obligada a estar alerta i ha hagut d'actuar per atraure l'aigua que ha negat algunes terrasses i carrers. Dins del poble estem fent unes quantes emergències d'inundacions en terrats i terrasses i, en fi, de moment no tenim encara ninguna baixa, però esperem que no. L'aigua ploguda entre Pedralba i Xeste, juntament amb les intenses pluges caigudes en esta zona, són les causants d'esta pujada dels nivells dels barrancs. De moment tot ha quedat en un gran esglai, però es recomana molta precaució als veïns d'estes localitats.
Com poden comprovar, a Riba-roja encara continua sent necessari utilitzar el paraigües, plou lleugerament menys que abans, però continua persistent la pluja. Els comentaven que el barranc de Xiva, que és la canalització que porta l'aigua des de Xiva a la mar, esta vesprada ha tingut diversos problemes, especialment al seu pas per Catarroja. Ha hagut situacions conflictives, especialment en la part que afecta als polígons industrials de Massanassa i Catarroja, on diverses empreses s'han inundat. També en esta zona ha hagut alguns problemes en les vies ferris que travessen aquestes dues localitats. L'aiguat caigut a Xiva este matí ha tingut la seva repercussió esta vesprada a Catarroja i Massanassa. El barranc de Xiva ha replegat tota la pluja i el seu feroç camí fins a la mar s'ha desbordat. Al voltant de les 5 de la vesprada, el barranc se n'ha eixit i ha negat els polígons industrials de Massanassa i Catarroja, la zona de les Barranquetes i l'Institut. Home, nos ha entrat algo d'aigua en el moll, però bueno, creia que podia haver sigut pitjor, dir-lo de cap. Que estem ara echant un poc, pa demà que no hi ha tanta merdera, junta. A nosaltres no, perquè al estar el muro arregolfa pa callar tota, entonces no hemos arribat a entrar aigua. Màquines excavadores s'afanyaven per a llevar les canyes que bloquegen els ponts, perquè es preveu una nova pujada de les aigües. La via del tren s'ha vist afectada, però el trànsit ferroviari s'ha normalitzat al voltant de les 7 de la vesprada. Sense que hi hagi hagut danys personals, tots els veïns estan pendents de la baixada de les aigües. Les nostres càmeres també han estat esta vesprada al riu Magre. Els que el veuen tots els dies ens han comentat que feia més de 10 anys que no observaven tanta quantitat d'aigua en el riu. A hores d'ara es podem comentar que 8 carreteres comarcals i locals continuen tallades a la província de València, encara que el punt més problemàtic continua sent l'A3, a este pas per Riba-roja, com els dèiem abans, continua tallat, i en diverses ocasions en altres punts també ha tingut que ser limitat el seu trànsit per les trombes d'aigua que ha patit al llarg de tota aquesta via. També hem pogut comprovar que les vies fèrries s'han vist afectades, en especial la via de Rodalia que unís València i Bunyol, que encara ara ens han comunicat que continua tallada. Una veintena de persones, per altra part, que s'havien quedat aïllades, han pogut ser rescatades per l'helicòpter de la Generalitat i efectius de la Guàrdia Civil. El riu Magre, el que a Guadassuar anomenen riu sec, va ple d'aigua que baixa amb molta força i arrossega branques i tot el que es troba al seu pas. Feia més de 10 anys que este afluent del Xúquer no portava tanta aigua. Jo ja fa almenys 11 anys que no l'havia vist passar gens d'aigua. I ara, quan ha trompat, ha vingut a tope, perquè ja li dic, jo una i mitja estava així i no passava aigua. A Torís i els seus voltants, la pluja ha estat caient amb força durant tota la vesprada. S'han registrat més de 200 litres per metre quadrat. Els barrancs no poden recollir tota l'aigua i molts s'han desbordat. La pedania de les Cortitxelles ha quedat incomunicada. A la urbanització de Canyapar, l'aigua se n'ha eixit del barranc i ha inundat el carrer principal. Un totterreny ha sigut arrossegat per un corrent d'aigua i ha estat a punt de caure una sèquia. Afortunadament, els bombers n'han pogut treure els ocupants. Vora una veintena de persones han hagut de ser rescatades per l'helicòpter de la Generalitat i per efectius de la Guàrdia Civil a tota la província. Les fortes pluges també han afectat la localitat de l'Origuilla. Així, al barranc del Pozalet, que passa pel costat del poble, el nivell de l'aigua ha pujat fins a desbordar-se. Tot i que les cases no han patit danys, la força del cabal d'aigua ha arrencat les baranes del barranc i d'este pont que comunica l'Origuilla amb l'A3 per un camí secundari. L'aigua ha arrossegat canyes y troncs. Estamos aquí en el puente de aquí del centro de l'Origuilla, que por lo visto todo el arrastre del barranco pues han bozado y ha saltado el agua y ha roto barandas y bueno, pues un desastre. Esta vesprada s'ha netejat el pont i finalment s'ha restablit el trànsit a este pas. Més cap avall de la Rambla, l'aigua baixava amb esta força. Al costat, l'estació de l'Origuilla. Esta és la línia fèrria de Rodalia de Renfe, València-Bunyol. Està tallada des de les 2. Al llarg de la vesprada hi ha hagut problemes en altres línies, però ja s'ha restablit el trànsit. Les carreteres també s'han vist afectades per la pluja. La A3 ha patit talls intermitents en la circulació de vehicles, un fet que ha provocat llargues cues. En total, 8 vies locals i comarcals de la província de València estan tancades al trànsit. Esta vesprada s'ha produït un accident mortal a la A3 al terme de Bunyol, amb una víctima i un ferit greu. La pluja també ha sigut la causa de diversos accidents com este, que no ha tingut conseqüències.
El cruce de Ventacabrera no se puede pasar. Se pueden bajar, pueden venir los turismos para acá, pero no se puede subir porque hay una pendiente así y baja 1 metro de agua. Només alguns vehicles tot-terreny poden circular-nos sense dificultats per carreteres com esta, la CB 415, des de Picassent cap a Montserrat. La gran quantitat d'aigua que baixava per les Rambles ha tallat les carreteres, ha negat camps i ha impedit la comunicació entre poblacions pròximes. La intensitat de les pluges ha obligat la policia local a tallar esta carretera d'accés a Montserrat. Els vehicles que venien des de Picassent i Torrent han hagut de desviar-se. Fins i tot 2 famílies de 2 xalets de Montserrat han quedat aïllades a la partida de les Canyades en tombar-se una paret i la policia ha hagut de rescatar-les. En este moment la travessera de Montserrat continua tallada. Al pasar por ahí por una fábrica de miel que hay una cantidad de agua que allí se me dice la mujer que me mojo, y miro y estaba el coche lleno de agua. També els accessos a Benifalló, que des d'este matí han vist la crescuda del barranc de Tramussers, continuen tallats. I és que durant tot el dia a les comarques de la Ribera Alta i la Foia de Bunyol hi ha hagut precipitacions molt fortes. A localitats com ara Montroi o Godelleta s'han arreplegat 153 i 260 litres per metre quadrat. A Xàtiva les precipitacions s'han produït en forma de forts ruixats intermitents, precedits d'un fort acompanyament elèctric que ha originat talls de llum. En estos moments, l'A3, al seu pas per esta pedania de Ribarroja, per Masia de l'Oliveral, continua tallada i continua plovent, encara que menys, lleugerament. És tot, bona nit. Gràcies, Lola, per aquesta informació. Bona nit. Continuem. La pluja a Castelló presenta 2 cares. La part positiva és que els embassaments, que fins ara estaven quasi secs, comencen a acumular aigua. La negativa és que la carretera CB15 al Coll d'Ares ha quedat tallada per un despreniment de roques. Molts camins estan negats. A primera hora de la vesprada, la carretera CB15 ha quedat tallada al Coll d'Ares. Les oxides de roques originades per la pluja han tallat la calçada i la Guàrdia Civil ha hagut de desviar el trànsit per la carretera antiga. A la comarca dels Ports s'ha de circular amb precaució en estos moments. Molts barrancs menuts s'han desbordat i l'aigua nega les carreteres. Però és a l'Alt Palància on més ha plogut. A altura porten ja 141 litres per metre quadrat. Al nord, en Morella, han caigut 85 litres i la pluja no ha parat en tot el dia. I este és l'aspecte que presenta el Baix Maestrat. Estos camps de traiguera han quedat completament inundats. És la vessant més positiva d'estes pluges. Es veu sobretot als embassaments. El de Sitjar n'és un exemple. Des de nit ja s'han replegat 139 litres per metre quadrat. Els nivells d'aigua comencen a pujar. 3 persones mortes i 3 desaparegudes és el trist balanç de 2 accidents ocorreguts a Múrcia i a Tarragona a causa de la pluja. En el cas de Tarragona, les 2 persones desaparegudes haurien pogut ser arrossegades a la mar. A Múrcia continuen buscant un xiquet de 2 anys.